Bon dia. La veritat és que lo repelent de ser no m'ha acabat de convèncer. El què, el què? Lo repelent de ser no m'ha acabat de convèncer. No, no fa res, els mosquits. No fa res. Jo tinc les mans. Oh! Yeah! Què t'ha passat? El portes? Sí. No grava l'atac, no? A veure, quan està perdejant, està gravant? Si va el temps tirant cap enrere, sí. Ai, que caurà! Són macos, eh?
una que se m'ha enganxat. Que cabrón. Mira. Surt ella amb mitjó. Són bonics, eh? Paro.